Us presento a la Xènia Albà, que ens acompanya a la llista electoral d'Esquerra Republicana de Catalunya, Moviment d'Esquerres. Estem en un lloc especial per la Xènia. On estem? Bueno, estem a l'Escola Industrial. Aquest lloc és important per mi per dos motius. Per una banda, perquè vaig néixer al barri de l'Escola Industrial i passava per aquí davant quan era petita, i per una altra perquè vaig ser estudiant i professora aquí. Llavors vaig viure la universitat de dues maneres, no? Vaig viure quan estava fora i veia que aquests murs i no sabia què s'hi feia dintre, i quan vaig estar aquí d'estudiant i de professora, que vaig veure com els meus companys i el que es feia aquí dintre la universitat no traspassava aquests murs i no hi havia vincles amb la ciutat. A mi m'agradaria que això canviés una mica i que teixissin ponts entre la universitat i la ciutat. Bé, sí, com deia la Xènia, Terrassa té el segon campus universitari del país, però tot i això la ciutat viu d'esquena a la universitat i moltes vegades la universitat viu d'esquena a la ciutat. Treballarem juntament amb la Xènia perquè el lema de Terrassa Ciutat Universitària sigui una realitat.